Amb l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, el dia 6 de febrer, no em consta cap modificació, cap aportació. Sí, volia fer un comentari. En l'apartat aquest de la seu de l'Hospital de la Salut d'Urgell, jo crec que va haver-hi 20 milions. Però si no s'hagi passa res. S'ha escrit dues vegades i la xifra és molt important. D'acord. Doncs amb aquesta modificació donem l'acte per aprovada. Si un punt d'espai d'ofici de la Junta de Govern local els dies 25 de gener i 8 de febrer. Continuem el comentari. Continuem amb el segon punt del dia, que és instal·lació de plaques fotovoltaiques i edificis municipals. Sol·licitud de pròrroga de la concessió de l'amiant. Aquí es tracta de les plaques que tenim als edificis del Casal i del Jordà. CUMSA, que és l'empresa que té la concessió, ens demana una pròrroga de la VGT per 5 anys, donat que el Ministeri ha canviat el criteri d'ajuts, el criteri de subvencions, i el que haurien de cobrar en 25 anys doncs, es faran 30 anys a veure. Aleshores ens demana aquesta pròrroga de 5 anys per passar de 25 a 30 per equilibrar aquests ajuts i amb aquests 30 anys cobrarà el que en principi tenia objectivitat de cobrar. Nosaltres també com a Ajuntament doncs també tenim el cànon corresponent i en aquest cas també allargaríem el cànon 5 anys més, el cànon que vol fer el 3.000 euros més menys, l'ITC que ara s'ha incrementat, estem als 2.900 i escaig, doncs tindríem també un cànon 5 anys. Alguna intervenció? Segona proposta, aprofitament de les finques rústiques per conreu de la vinya a Santa Engràcia, convocatòria de licitació. Amb aquesta proposta també es basa en una petició de dues empreses, o d'una empresa en particular, concretament va estar aquí el Raúl Bovet de Castell d'Impuls i l'Àngel Pardes, per un lloguer d'unes finques per 10 anys, amb una opció de compra. Aquestes finques són propietat de l'Ajuntament al nucli de Santa Engràcia. Es tractaria, doncs, bàsicament aquí d'aprovar la convocatòria d'una licitació, d'una subhasta, per fer aquesta adjudicació. Amb el benentès que per molt que ells vagin sol·licitat i al principi són finques que toquen 20 amb les seves, doncs es pot presentar, és una subhasta oberta en què es pot presentar una altra persona i podria guanyar la licitació. És el que aprovem aquesta convocatòria i va endavant. Hi ha alguna intervenció? Cessió d'un solar a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya per al Centre d'Interpretació dels Sòls dels Pirineus. Aquest tema també és la cessió gratuïta d'un solar a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya per ubicar el centre de, com diu la proposta, el Centre d'Interpretació dels Sòls dels Pirineus. La finca que seguim té com a única dedicació la construcció d'aquest centre i té un màxim de 6 anys per construir. Es tractaria també d'aprovar aquesta cessió a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Intervencions? Segon punt, varis personal, sol·licitud compatibilitat, Jordi Tomàs Ferrera. També es tracta aquesta proposta, és una petició per aprovar la compatibilitat d'en Jordi Tomàs Ferreras pel fet de, fora d'horari laboral, com sempre parlem de les compatibilitats, doncs fer el servei de taxis, específicament a l'Estat. Sempre, com deia, fora d'horari laboral.
anual també, sol·licitud de compatibilitat de l'eina Pulig o Domini. Aquesta setmana anterior també es demana l'eina la compatibilitat per poder fora també de l'àrea laboral perquè l'activitat de Delineant a l'empresa de joc i la cultura. Aquí hi hauria un comentari. Aquesta persona està contractada a través del SOC, una classe de persones que no tenien feina i tal, i no sé si és preceptiu o no, un informe addicional. No està res, sinó que si està de l'atur està molt bé i si ha trobat una feina complementària millor encara, però no sé si necessitaríem algun aclariment. No és la mateixa casuística que el cas anterior, una persona fixa de l'Ajuntament, sinó que es deriva d'un contracte ja per la seva. No, tampoc no cal, el que passa que no deixa d'estar en nom de l'Ajuntament, per tant, si està en nòmina, doncs ha de demanar compatibilitat amb la nòmina, independentment que sigui un ajut del SOC, però tampoc per lloc i no pas el convenciment 100% que sigui així. Senyor secretari, alguna aportació en aquest tema? La nòmina laboral de l'Ajuntament és persona laboral temporal, un contracte dins del programa de menors de 30 anys, amb contractació de personal jove sense feina. Segona proposta, autorització tarifes recorregut urbà, servei autotaxi i tarifes 2017. Aquí també, com cada any, la Generalitat aprova les tarifes de transport urbà i el que fem des de l'Ajuntament és rectificar aquestes tarifes basades concretades amb els taxis del nostre municipi. És només que rectificar les tarifes que la Generalitat el segon punt és una moció que va al desenvolupament rural sostenible, integral i integrador. És una moció que es va entregar ja a la comissió informativa, a part de la documentació del plenari, llarga, aquests dies és el temps suficient per poder-la llegir, no dedicaré a llegir-la, perquè com bé ja li sube, faré un petit comentari de la mateixa. Aquesta moció és de l'Associació d'Iniciativa Rural de Catalunya, ARCA, és la xarxa catalana de grups d'acció local que promouen els programes LIDER, i a la vegada també de l'ACM, de l'Associació Catalana de Municipis, i amb aquesta ARCA se'ns demana presentar i recolzar aquesta moció amb la intenció de tirar endavant una campanya de sensibilització a les institucions, organismes, grups polítics i empreses sobre la importància de la concertació territorial, posant de relleu tots els valors implícits del món rural, les dinàmiques que s'hi donen i les oportunitats i fins i tot les amenaces. Després d'un any escaig de l'evidència del PDR, del Pla de Desenvolupament Rural 2014-2020, el grup d'acció local no veuen la idoneïtat de tramitar una proposta de llei que esmeni aquest PDR vigent, dubtant fins i tot de que si aquest fet no podria contradir alguna normativa prevista del fons i comportar el bloqueig dels mateixos. Cal tenir en compte que som l'única comunitat autònoma amb gairebé plena vigència del programa i dels fons. Aquest és un resumen del que, en una moció llarga, vam demanar la xarxa de grups d'acció local que gestionen el programa. Alguna intervenció? Sí. Bé, el fet de demanar la retirada d'aquesta proposició de llei de foment de desenvolupament rural sostenible de la programació i l'execució del programa de desenvolupament rural de Catalunya, el PDR 2014-2020, finançat per la Unió Europea, que està presentat al Parlament de Catalunya per diferents grups polítics i que té possibilitat de ser aprovat. Un dels punts fonamentals, entre altres, és el de les indemnitzacions compensatòries de muntanya. El que demana aquesta proposició de llei és que es modifiquin les prioritats del PDR
i s'ajustin al que el mateix Parlament de Catalunya va aprovar i també la taula agrària on són tots els sectors implicats reunits perquè sigui possible que aquestes indemnitzacions siguin cobrades, percebudes al 100% dels pagesos i altres aspectes que hem comentat en aquest ple diverses vegades, com els ajuts dels danys ocasionats per la fauna salvatge, com el tema de l'ecològic, etc. Nosaltres hem vingut aprovant mocions des del setembre del 2015, que el nostre grup en va presentar una i va tenir el suport de tots els grups, que acaba centrada en les indemnitzacions compensatori de muntanya. Més endavant, al gener del 2016, se'n va presentar una altra, també tots els grups en el mateix sentit i van tornar a donar suport, i ara darrerament, no sé si va ser el darrer ple o el darrer, també la Unió de Pagesos, en què fem d'aquests punts és precisament demanar que es compleixin els acords del Parlament de Catalunya i els de la taula agrària, que són els mateixos. I la proposició de llei el que fa és demanar per tercera vegada això. Llavors, en aquest punt en concret, nosaltres veiem que donar suport amb aquesta moció sobre els grups alt doncs aniria en detriment i no seria coherent amb el que hem estat demanant reiteradament. Per tant, nosaltres ens abstenim. Sí, però de la mateixa manera que vivim amb el procés, amb les polítiques que parlaves, doncs si s'aplica també els mínims, les mesures mínimes que es marquen, doncs els programes líders estan avui en dia al 7,5% del PDR. Si s'aplica el 5%, que és el programa mínim és el 5%. Estem parlant de que els grups líders perden un 2,5%. Això estem parlant de 21,4 milions d'euros. Que perden uns grups líders que dins del territori tenen acció amb 556 municipis, que el període passat el programa líder ha suposat la creació de 565 empreses, la millora o ampliació de 958, la creació de 1.697 nous llocs de treball i la consolidació de 8.986 llocs de treball existents. Per acabar, és els grups líders els únics programes que en temps de crisi, com ho ha estat passant, han donat suport econòmic i tècnic a l'emprenedoria i a l'activitat econòmica en territoris rurals. Clar, si els hi veiem aquest 2,5, estem perdent, com deia abans, 21,4 milions d'euros. I això està clar que els programes líder estan actuant al territori de manera brillant, com deia Pere. És que no dubtem que actuïn de manera brillant, però els compensatoris de muntanya són 4 milions d'euros, no és que es treguin d'un lloc per posar-ho en un altre. S'han decidit unes prioritats. I el que es demana és que es compleixin. En aquestes prioritats hi ha les compensatòries de muntanya que afecten els nostres pagesos, a un amplíssim sector, perquè el concepte de muntanya és molt ampli en aquests ajuts europeus. I no entrem en col·lisió del tema dels 21. És que voler dir que per una cosa doncs, han de desistir d'una altra, no, és a dir, hi ha unes prioritats acordades i es demana que es compleixin. També el 2014 i el 2015 i segurament el 2016, quan es doni el cas, doncs els pagesos hauran rebut la meitat del que tenien acordat de reptes. Doncs bé, aquí hi ha hagut unes decisions i demanar que es compleixin. Jo el que parlava és el que demana ARCA, que és la xarxa dels grups... Demana invalidar, retirar aquesta proposició. Que no perdi aquest 2,5, que no se'ls apliqui el mínim, que és el 5, que es continua mantenint el 7,5, que és el que tenim fins ara. Això és per coherència. I per coherència d'abstindre-nos o no votar l'acord de ple d'avui, perquè en el ple passat, encara fa un mes, tots els 3 grups que som avui representats aquí van manifestar explícitament que estaven plenament d'acord, i suposo que cada 20 de la moció de l'Unió de Pagesos. El punt 4 demana això, complir els acords del Parlament de Catalunya i de la taula demanem que es compleixin els acords del Parlament de Catalunya. El punt 4 és el punt que no estava clar amb aquesta explicació que després ARCA va publicar del que es presentava per la llei del punt 4. En aquests moments no solament a l'Ajuntament de Grem, sinó en d'altres institucions es va aprovar aquella moció per no haver entès el punt 4 o per un error, i per això des que s'aprovi aquesta moció a les diferents institucions surt ARCA i crea primer
una nota de premsa i després pues, fa aquesta moció que l'envia a l'ACM i l'ACM la fa arribar doncs, als ajuntaments. Acabant només dir que en l'acte del ple que hem aprovat i quan parlàvem d'aquest punt el senyor Ubach, el senyor Joan Ubach i Sant, l'alcalde, explica que està d'acord amb el contingut de la moció i donaran suport a les peticions als 6 punts que es plantegen en aquest cas unitat de regidors. I ja no només per qui ho presenta, sinó per la problemàtica general del sector del que estan parlant. I per tant, si ho presenta unitat de regidors, com si fos qualsevol del sindicat, també hi estaríem d'acord. La senyora Maria Pilar Casas i Lopetegui, portaveu de l'Esquerra Republicana, fa constar que el seu grup també està d'acord amb el text i 6 punts. Sí, jo diria que el punt 4 no està bé clar i no la interpretaria, desitjaria reconegut. Un gran lesiu és això, un amuntament que quedaria reconegut d'entrada. No, sí que estem absolutament d'acord que no s'ha de perdre la compensació de muntanya, però també crec que perdre els diners que poden contribuir també deixa d'anar en contra del territori. Vull dir que tant una cosa com l'altra no va en contra del territori. No, per això, és que potser que el que seria és que... No. Doncs llavors es tracta de que han tingut els diners, no? Per un costat una cosa i per l'altre que busquin els diners on sigui per arribar a 7 i mig, no? Però potser... No és obvi els diners a mi. Ja, però és que no, tot el que mos envien... No, no dic això, dic que ho envia i que nosaltres tot el que arriba no ho portem. Jo penso que és una part de la realitat de ser informàtica. Vots a favor de la moció presentada? Expressions? Següent punt. Modificació puntual del POU 2014, elements sortints, rètols, clubs, estufes, aprovació provisional de la modificació de l'article 58, elements sortints, i 66, rètols, veles i persianes. Aquí és una proposta de modificar el POU, com diu l'enunciat. El dia, si recordem, el dia 6 de juny del 2016 van fer l'aprovació inicial d'aquestes modificacions. Han estat en informació pública, quan han tingut cap al·legació, doncs avui el que posem a aprovació del ple és la mateixa aprovació provisional i després d'aquesta aprovació provisional ho trametem a urbanisme per tenir ja l'aprovació definitiva d'aquesta modificació de les Sí, nosaltres vam estar, jo crec recordar, quan estigué d'acord amb aquesta proposta, com vostè diu, és del 6 del 6 del 2016, de fa uns dies, i ja vam dir en aquell moment, i penso que està recollit a l'acte del moment, que mentre estàvem legislant, la vida continuava. I jo vull posar de manifest que la vida ha continuat i el retorn s'ha posat. No als particulars, que potser no estan molt ubicats en el tema, sinó en locals de caràcter públic o d'institucions públiques. M'agradaria saber si l'aplicació d'aquesta norma tindrà caràcter no retroactiu, però sí des que es va començar a aplicar, es va aprovar inicialment o continuarà una institució que ha posat rètols d'aquest estil en aquest període. És una mica més curosa. De manera que no estem totalment d'acord, ho veurem, i demanem que es compleixin, però des del 6 del 6 del 2016. És una activitat com d'altres que n'hi ha al dia a dia municipal, que a vegades també que es demana una llicència, es demana, això no amb aquest ajuntament, amb aquest tipus de govern, sinó amb anteriors tips de govern, es demana una llicència i encara no ha estat concedida i ja s'ha fet l'obra. Després, mira, ja està clar que s'ha de fer un procés administratiu que s'ha de seguir, però moltes vegades la llicència es dona com ja està a mitja hora. En aquest cas ha passat el mateix, no ho sé, si vostè suposo que és així, el fet que estem en el procés de fer aquestes modificacions al POU i no estan sobre la representació. Hi ha una línia d'altres coses que s'estan fent a nivell municipal i que tampoc hi ha més importància que el procés normal, com he dit, s'ha fet amb llicències d'activitat, amb llicències d'obres, amb d'altres temes que s'han donat a l'Ajuntament per no demanar massa a l'empresa o a la persona que ho demana, doncs... Estem tots d'acord, no? Sí.
Al segon punt també és una modificació al control del POU 2014, en aquest cas clau 5F, UTD, cases rurals, aprovació provisional. També ens agradaria el dia 6 de juny, que és quan vam fer l'aprovació inicial d'aquesta modificació, s'ha fet la informació pública, n'hi ha hagut cap al·legació, per tant ara proposem l'aprovació provisional, que a continuació trametre a l'organisme perquè ens faci l'aprovació definitiva. El procés la nova. Estaríem d'acord? Sí. Segon punt, contracte de serveis per a la gestió de les depuradores de Trego i de la Mitjana 2016. Resolució del recurs d'alçada a canviant de servicios para el sector de l'aigua salada. Senyor secretari, com vulgui. Aquest es tracta d'un recurs d'alçada que es va presentar contra un acord de la mesa de contractació d'exclusió de la proposta de conveni de servicis per al sector de l'aigua, perquè va presentar una proposta de valoració en la que no contenia el personal que demanava per recurs. Arran dels informes de l'empresa assessora Giratsa i els que preveien les condicions d'aquestes idees particulars, es va considerar la més condició de l'expressió d'aquesta plica per ser complia les condicions de personal que demanen. Segon punt, contracte de serveis per a la gestió de les depuradores de Trego i de Mitjana 2016, resolució, sol·licitud de serveis integrals de manteniment, Rubatec, S.A., revisió d'expedients licitadors. Aquesta és una sol·licitud de l'empresa Rubatec de revisió de les sobres BIT dels altres licitadors. Hi ha unes... Dintre d'aquestes documentacions hi ha una declaració de confidencialitat de la documentació que presenten les empreses i els que no havien presentat la declaració, quan hi ha una demanda d'aquest tipus, d'aquest tipus, doncs han de demanar quina és la documentació que consideren que és confidencial. Es va demanar a l'empresa que no havia presentat declaració, que era companyia General d'Aigües de Catalunya. Van considerar que la documentació que van presentar sobre el DIC és confidencial, perquè serveix, conté dades que són de procediments subjectes a propietat industrial, i per tant que per la valoració d'aquestes propostes no s'ha de difondre la seva informació. Arrel d'això, Giratsa també se li va demanar com a empresa assessora l'informe i es proposa destinar la sol·licitud presentada per l'empresa Rubatec d'aquestes propostes. En tot cas, si l'empresa Rubatec vol contingut d'aquestes sobres, hi podrà accedir a través dels recursos que estem decidint. Segon punt, contracte de serveis per a la gestió de les depuradores de Trego i de Mitjana 2016, resolució del recurs d'alçada presentat per Sanifutur S.A. i Sant Cursa. Aquest és un altre recurs d'alçada que es va presentar contra la decisió de la mesa de contractació per l'exclusió d'aquesta plica de Sanifutur S.A. per motiu encarregada per el compliment del personal que previa
d'acord amb els informes de la Junta de Contractació Administrativa i les normes que regeixen la contractació, s'ha d'estimar un recurs d'alçada per a aquestes coses. Hi havia un altre, i aquest es proposa estimar, pel que fa a la classificació. Es van presentar aquestes empreses semifutures com a Salute i efectivament hi havia una d'aquestes dues empreses que tenia la classificació que demanava. Que es demanava el plec de clàusules administratives particulars. Va haver un error, se les va demanar la rectificació i va fer-se no es va donar compte d'aquesta aportació que van fer a la documentació. No obstant, encara que per aquest motiu sí que se'ls pot admetre, una norma sobre bé les causes d'exclusió i la norma sobre Intervencions? Següent proposta, resta de factures de l'ADF 2017. Aquí hi ha dues factures per import de 158,31 euros, una primera de 30,25 de la gestoria, una segona d'ara, FIA d'intermediació per 128,06. Segon punt, cessió local antic CAP a l'associació ALBA, servei per a persones amb especials dificultats, pròrroga del conveni. Aquí, aquesta proposta es demana aprovar una pròrroga, també de 4 anys, com el primer conveni que es va fer una pròrroga del conveni que tenim de 4 anys en 4 anys més, perquè l'associació ALBA ens ha demanat aquesta pròrroga donat que ha rebut un requeriment del grup d'acció local del programa LÍDER perquè ha demanat un ajut i aleshores el programa LÍDER, una vegada ha satisfet la subvenció, doncs exigeix 5 anys de manteniment de l'activitat. Per tant, si el conveni per 4 aquesta qüestió de l'espai no compliria amb el que li demanaria el programa LÍDER, per tant quedaria descartat dels ajuts. Aleshores, el que hem fet és una pròrroga d'aquests 4 anys que ja teníem per 4 anys més. Arribem al 31 de desembre del 2024 i això li permet complir amb l'exigència via requeriment que els ha fet el programa del grup d'acció local. També tenen demanat un altre ajut a la Generalitat i en aquest cas tenen una obligació semblant, però en lloc de ser de 5 anys és de 8. Per tant, encara més motiu per tenir aquesta pròrroga de 4 anys que sumat als 4 anys inicials són 8, com deia, fins al 2024 i així compleixen amb els dos, tant amb el consorci LÍDER amb el seu requeriment i també amb el que exigeix la Generalitat del País. Aquest seria bàsicament el motiu d'aquesta pròrroga, que també ja està contemplada en l'anterior conveni, aquesta pròrroga per 4 anys i els 4 anys seguents. Hi ha alguna intervenció? D'urgència, un pot fer negat. Informes, pregs i preguntes. Llegim l'informe. Un tema que havia sortit ja als plenaris anteriors de l'agència tributària, informar que Tremp tindrà una de les 12 oficines compartides de l'agència tributària, formarà part de la xarxa complementària d'oficines compartides amb administracions locals. Aquesta oficina d'administració pública s'inclou en el desplegament territorial de l'agència tributària catalana. Aquesta xarxa complementària de 12 oficines compartides amb les administracions locals té l'objectiu de reforçar el model de relació entre les administracions tributàries catalanes i millorar la proximitat dels serveis de l'agència tributària catalana al contribuent. Amb això, quedarà coberta la preocupació que hi havia d'haver-se de desplaçar i molt més la preocupació encara de perdre llocs de treball. Pots veure que van començar a funcionar on i si es cobriran els llocs de treball que avui tenien les persones que feien aquesta feina i com accediran a la nova condició. Actualment estan buscant espai Tremp
perquè on està ubicada, doncs les 2 persones que hi han d'anar, doncs serien 5 o 6 persones que hi serien, no hi caben i per tant estan buscant un espai aquí mateix, un espai el més habilitat possible, que hagi de fer les menys millores possibles, perquè per acabir tant el personal que hi ha ara com les 2 persones que han de ser altes en la línia de seguretat. I de 2 posarem així. No, és que ja n'hi ha 3, no? N'hi ha 3, i les 2 que estan ara fent la funció al Servici de la Propietat passaran a l'edifici de la Diputació que està gestionant el tema de conducció. I faran els mateixos tràmits que estan fent en aquests moments? Sí, una mica sí. Molt bé, perfecte. La data no sé. Bueno, suposo que quan hagi buscat el local, no sé, ara jo, he una falta de tot. Recs, preguntes? N'hi ha cap rec i cap pregunta? N'hi ha moltes, però avui no hem fet. Però festa de què? Hem fet a llums. Estem aquí per treballar, eh? Doncs jo abans d'acabar, doncs, sí que demanaria, obligaria als grups, el nostre Ajuntament, que a l'hora de demanar documentació als diferents departaments de l'Ajuntament, doncs que la demanin, que s'esperin a que se'ls prepari, també ja com sigui possible es fa així, fins i tot, en cas és que un dia per l'altre s'entregui la documentació que se'ns demana, però sí el que incomoda els nostres treballadors, el que incomoda la nostra gent, és que ens presentem als departaments, agafem documents damunt de la taula, a vegades entrem al departament sense trucar, i documents damunt de la taula els agafem i els mirem. Això als treballadors de l'Ajuntament els incomoda. Per tant, pregaria que sempre que surti algun document es demani, tan aviat com sigui possible es facilitarà i molt menys que ens estem d'entrar als departaments com a mínim sense demanar permís. La feina és un lloc de cadascú a nivell personal, cadascú té el seu àmbit i la seva intimitat de feina i per tant m'agradaria que no la prenguéssim de manera tan lleugera com s'està fent en altres casos. Dit això, també vam anunciar la informativa que llegiríem el manifest del Dia Internacional de les Dones i llegim com vulguis. Un any més celebrem el 8 de març, Dia Internacional de les Dones. Des de l'inici de la Revolució Industrial, No, perdona, he quedat una mica... Ara espera un moment guarderia. De les liberades de les no per als llits perquè no va per nosaltres. Va ser coses que segur. Jo estava més evidentat mai en un lloc que, clar, si de fet un moment, clar, en la sorpresa de tanto, sempre, no, si un dia no ho sé. Si ho he dit, és perquè ha passat. Si no, no ho hauria dit, és així de senzill. Si ho he dit, és perquè ha passat. I no m'agradaria que tornés a passar. És així de senzill. Potser no referir quan hi ha alguna prova per accedir a l'Ajuntament i determinats aspirants es presenten als despatxos de tinents d'alcaldes, mentre els altres aspirants s'han d'esperar pels passadissos. Potser no refereix a aquestes coses. Vostè no em digui això, vostè sap per què estic parlant. Vostè sap per què estic parlant. Per tant, com que ho sap per què estic parlant i això va passar la setmana passada, a la tercera planta o a la segona planta del despatx d'obres, ho sap, amb el tema de l'edat, com que va passar, no vull que torni a passar, i ja està. Però què és el que va passar? Es pot explicar? El que ho sapiguem tots? El que ja ho he explicat. No, expliqui'm, perquè ho volem saber tots. Ja ho he explicat. No, expliqui'm, perquè encara no sabem què va passar. No m'ho explica, que has pagat un document damunt de la taula, sense ficar la bola, que s'ha d'entenir, s'agafa un document... Això és absolutament fals. Això no és fals. Això és absolutament fals. Això jo em crec que el meu treballador t'ho ha explicat. Molt bé. No, jo només dic això, entrar al despatx del tinent alcalde va per un que es presentava amb un meu que vam entrar junts i vam entrar a xerrar un mig, i és cert, però jo no tinc res a veure ni amb el procés ni amb res, que no, vull dir que és clar, però sí que és veritat. Parlant amb abstracte... No, jo sí que dic, no, sí, total, va entrar, va parlar amb mi, però bueno, al final, jo conec molta gent, Algú va entrar sense trucar i va causar malestar als treballadors de la casa.
escollit a tendència. No, jo dic que això és veritat. No, però això... També la manera vaig apuntar que el meu desfart a tot arreu, no? Perquè es poguessin apuntar. Però vull dir al final, que van tratar-me, no sé, ara no, Sembla, jo soc sobre el tema que planteja el senyor alcalde, deixar clar que sempre hem respectat, respectem i respectarem els treballadors de la casa i les normes d'educació bàsica. I això que quedi clar, perquè hi ha un moment que ja no pot ser, que no pot ser. No, jo comentaré que si alguna vegada hi ha algun cas o alguna cosa així, que no se'ls presenti com el mestre que renya els seus alumnes com acaba de fer. Si hi ha alguna cosa així, o sigui, hi ha una qüestió que es diu relació personal i a vegades en parlem. És que realment m'ha sobtat moltíssim la manera de transferir i som tots adults, tots. I a més som força curosos. I he passat alguna qüestió, es parla amb la persona i s'aclareix, però amb un ple, tractant-se a aquest nivell, jo li demanaria que no es tornés a repetir mai més. No, sí. A vostè li pot semblar estrany perquè vostè no és el cas, però ja he comentat que si ho he dit és perquè ha passat. I no vull que torni a passar, o no m'agradaria que torni a passar. Ho he dit perquè ha passat. I la persona que diu que és un tema abstracte, per ell no és tan abstracte, és concret. I si ha passat, que vostè no havia passat, a mi tampoc, d'acord, jo no ho he dit a tots, jo he dit que això ha passat. I si la persona que ho ha fet vol ser honesta amb vosaltres i vol ser sincera amb vosaltres, ja anem de visió del vostre grup, que us ho expliquin. Que us ho expliquin si vol ser sincera i honesta amb vosaltres. Ara, si continua dient que no ho ha fet, doncs vale, vostè ho ha fet de ficar l'altre allò i encarar-lo, no ho farem. Però jo li dic que ha fet, que això ho he dit perquè ha passat. No es preocupi que això ho aclarirem en el proper plenari. I potser sí que haurà d'encarar el treballador i la persona a la que està acusant. Perquè abans d'entrar al despatx em vaig situar al mostrador de la planta. Vaig preguntar si hi havia la persona responsable. Vaig preguntar que venia si podia donar determinada informació sobre la licitació que avui hem vist, i a més ja he pogut comprovar que estem totalment d'acord amb l'equip de govern de les delegacions que hi va haver. Vaig demanar determinada informació. Se'm va facilitar per la persona en qüestió. La vaig veure a davant d'aquesta persona en qüestió, a la taula auxiliar que té. I això és absolutament cert. I no tolero de cap de les maneres aquest tipus d'insinuació. I si no, acabem amb la persona en qüestió. Perquè el que acaba de fer vostè ara, sapiguent que la persona en qüestió no està davant, no té nom. Si té algun dubte, si es pensa que ha fet alguna irregularitat, sap com denunciar-ho. Però no diguem falsedats i llançant cortines de fum. Així de clar li dic. I demanaré a través dels serveis administratius i jurídics de l'Ajuntament un aclariment d'aquest fet. Això no quedarà aquí. I tant que ja ha acabat. Si pot llegir. El que passa que l'ha d'escoltar, que no li passi com amb la moció de l'Unió de Pagesos, que després no se'n recorda del punt quart. Ja? Un any més celebrem el 8 de març, Dia Internacional de les Dones. Des de l'inici de la Revolució Industrial, àmplies capes de la població femenina dels sectors populars es van incorporar al treball assalariat. Aquesta incorporació no les eximí, però, de continuar sent responsables del treball de cura de les persones del grup familiar ni de les activitats domèstiques. Les precàries i difícils condicions de treball industrial van provocar, des de mitjans del segle XIX, l'aparició de moviments de dones que reivindicaven millors condicions laborals. En l'origen de la commemoració del 8 de març, com a Dia Internacional de les Dones, podem destacar diversos esdeveniments importants, com la vaga de les obreres tèxtils nord-americanes de 1857, l'incendi de la fàbrica Cotton o la d'una indústria tèxtil de Nova York el 25 de març de 1911, on treballaven 500 persones, en la seva gran majoria dones immigrants joves. Aquesta data és un símbol per a les dones dels 5 continents. La celebració no es basa en un únic fet ni tampoc ha tingut sempre el mateix sentit. La història canvia, és dinàmica, i el sentit dels símbols i significats també. Però la reivindicació de millors condicions de treball i de vida, de drets socials i polítics, són alguns dels temes que, per desgràcia, en aquest segle XXI continuem reivindicant.
La realitat social de les condicions de vida de les dones està en un continu procés de transformació. L'evolució del paper de les dones en la nostra societat constitueix un procés complex on els avenços es contraposen a la persistència d'algunes desigualtats. Si bé en els últims anys s'ha avançat en la consecució de la igualtat d'oportunitats, no menys cert és que encara avui cal seguir treballant des dels diversos àmbits públics i privats per tal de reduir progressivament les desigualtats de gènere. Tot i els progressos assolits, les dones continuen tenint majors dificultats d'accés al mercat de treball que els homes i es confirma l'existència de diferències rellevants tant en les condicions de treball com en la retribució econòmica. De fet, i a tall d'exemple, la bretxa salarial, és a dir, la diferència salarial entre la remuneració laboral dels homes i de les dones, ha augmentat. Són molts els avenços que s'han aconseguit, però és molt encara el camp que cal recórrer en favor de la igualtat efectiva entre dones i homes. Per això, volem recordar que, per acabar definitivament amb aquestes discriminacions, cal que les dones siguin presents a tots els espais de decisió. Sense aquesta presència, totes les polítiques d'igualtat seran parcials i insuficients. La plena participació de les dones en condicions d'igualtat en totes les esferes de la societat, inclosa la participació en els processos d'adopció de decisions i l'accés al poder. Les dones són les que ocupen un treball invisibilitzat domèstic i un paper devaluat en el mercat laboral, i això s'ha d'acabar. No es pot progressar en la nostra societat si no trenquem amb aquests rols. És feina de tothom, d'homes i dones de la societat. És feina d'educar o reeducar en valors d'igualtat de gènere als nostres infants. És establir com a un objectiu fonamental de la nostra societat l'assoliment ple i real de la divisió del treball, en totes les seves vessants, equitativa. És fonamental per a la consecució de la igualtat efectiva entre dones i homes. Aquest és el gran repte que tenim al davant i l'hem d'assolir amb la col·laboració i la complicitat de totes les institucions, agents socials i de les dones i els homes dels nostres pobles i ciutats, perquè només així podrem fer-ho realitat. Aprofitem també per informar que ja vam començar el dissabte tots els actes que envolten a la Setmana de la Dona. Recordar-vos que demà a les 7 de la tarda passarem una projecció a l'Epicentre a les 7 de la tarda. El dimecres es llegirà el manifest a l'Institut de Tremp, a càrrec d'una de les alumnes de l'Institut, a les 3 de la tarda al gimnàs. El dijous a les 7 de la tarda al Tarraquet també tenim una conferència a càrrec de la doctora Pont d'exercici físic i per concloure la setmana el dissabte a la Lira de 11:30 a 1:30 aproximadament, un parell d'hores, tenim la presència de la senyora Georgina Cisquella que ens explicarà una miqueta tota la seva visió i el projecte que tenen que està organitzat per l'associació de dones Rosa Pedrell. I us convido a tots aquí que pugueu assistir. D'acord, gràcies.